En quant al tema dels aiguats de l'any 2018, que també ha suscitat tota una sèrie de controvèrsies, diguem-ho així. Esperem que esta setmana ja surti el decret perquè els ajuntaments puguen presentar les sol·licituds i poder s'acollir. Sabem que aquí hi ha dos apartats que són una mica complicats. Un, el tema de el temps que tenen els ajuntaments, el plaç que se'ls dona, aquests 18 mesos que se'ls dona. Això, malauradament, no és un tema que es pugui resoldre únicament aquí a casa nostra. Per tant, el dels 18 mesos, per aquesta convocatòria de l'any 2018, no ho podem fer. I té la seva explicació, també. Si l'any l'octubre del 2018 se produís uns aiguats, que vol dir que s'han de fer actuacions urgents, que a finals del 31 de desembre del 2019 se reben els diners per part de l'Estat, i que ara sortirà, al cap de 3 mesos sortirà, o 2 mesos i mig, sortiran la manera en què els ajuntaments poden demanar aquests ajuts a la Generalitat, una vegada la Generalitat ha tingut els diners de l'Estat. Home, si ara aquests 18 mesos els convertim en 24, no té gaire lògica, bàsicament per un tema d'intervenció. Els interventors te diuen, escolta, una urgència és una urgència i s'ha d'actuar urgentment. Clar, si parlem d'actuacions que s'iniciaran en el millor dels casos al març del 2020, serà el que sigui, però no serà urgent. Per tant, el tema de l'urgència és més complicat. I el tema de la polèmica aquella, dels que si són camins de terra, són camins... Bé, nosaltres el que farem serà, com tota la vida s'ha fet, mirar i atendre les certificacions que es facin els propis tècnics. Els polítics no fem de tècnics. Els tècnics fan les certificacions, ho fiquen al capítol 6è, al capítol 6 de les obres d'infraestructures dels ajuntaments, i en base en això, en el que l'Estat ens pague, ho transferirem als ajuntaments de manera immediata. Per tant, això ho farem ja. Quina és la problemàtica que hi ha? Quan tu, ajuntament, dius, jo tinc, números redons, jo tinc danys per valor d'un milió d'euros. L'Estat te transfereix els 50%, que són 500.000 euros. I tu, ajuntament, has de justificar per valor d'un milió. Per tant, hi ha aquests 500.000 euros que l'Ajuntament ha d'intentar que els seus números li quadron. És aquí. Nosaltres, evidentment, tot allò que ens arribarà en les certificacions dels tècnics, evidentment que ho aprovarem com tota la vida s'ha fet. Per tant, esta setmana esperem ja poder tancar d'una manera ràpida el que és totes les convocatòries de l'any 2018.